A la divisió d'honor B de rugbi, l'Ospi va aconseguir una treballada victòria davant de les Abelles a la darrera jornada. Els riberencs es van imposar per 20-8 al seu rival gràcies a una molt bona defensa, una pressió alta i un atac molt fluid. El Rugby Club L'Hospitalet va superar un rival directe a la lluita per la permanència a la darrera jornada de Lliga. Els riberencs eren conscients que no podien fallar jugant com a locals i realment van sortir a jugar molt mentalitzats. La clau de la victòria va estar la bona defensa, que va ser capaç d'aturar una vegada enrere una altra els atacs dels valencians i sobretot una gran mobilitat a l'hora d'apropar-se a la zona de marca. L'entrenador Diego Fuchs va quedar encantat amb l'actitud dels seus homes. Muy contentos, nos planteamos ganar hoy y bien, ha sido duro, costó mucho, ellos muy fuertes y un equipo trabajado. Pero bueno, por suerte esta vez sí pudimos marcar, que era lo que nos faltaba en otros partidos. Llegábamos hasta el punto final, llegábamos a 2-3 metros y no marcábamos, sí pudimos marcar. I la defensa fue fantàstica. Fa setmanes que la millora en el joc del Rugby Club L'Hospitalet cada vegada és més que evident. Fuchs parla d'una gran preparació física i d'una molt bona actitud en el terreny de joc. Tot i així avisa que l'equip encara pot anar més, ja que queden peces per encaixar. Es un equipo en construcción, es un equipo con gente que ha venido de diferentes sitios, tenemos la ayuda de los australianos que recién ahora empiezan a jugar, empiezan a acoplarse, hasta ahora jugando mejor, y esto es lo que tenemos que seguir haciendo. Poco a poco iremos saliendo, iremos adelante. Amb aquesta darrera victòria, l'Ospi es situa 8è del grup B de la divisió d'honor B. La propera jornada tindran un desplaçament complicat al camp del Club Rugby La Vila.